Que fort, no m'ho esperava, això no m'ho esperava. Que fort. Passi, ja es pot desvestir. Molt bé. Deixi la roba aquí, que ja vindrà el massatgista. Gràcies. Bona tarda, vostè dirà. Necessito un bon massatge relaxant. M'han donat una notícia que m'ha deixat desfet. Començarem amb una mica de música relaxant. Perdoni, vol dir que anem bé amb aquesta música? Perdó, veig que no li agrada, ja l'entenc. Ara molt millor. Doncs molt bé, anem pel massatge. Una mica de crema hidratant i ja veurà que bé que li senta. Perdoni, té una mica d'esquitx a la cara. He vingut a relaxar-me, no sortir més estressat. Perdoni, no tindria pas foc? A la meva jaqueta hi ha un sonador. Disculpi, I com se'n sent? Has de prémer el gatell. Ah, ja ho veig. Carai, que psicodèlic. Bé, això ja ho tenim gairebé a punt. Notarà una escalforeta molt sensual, però no pateixi per res, Vagi tancant els ulls i imagini's que està en un paradís. No! M'has cremat! Quin professional ets, Me'n vaig! Bé, disculpi, té vostè raó, és el meu primer client. Mira, jo he vingut a relaxar-me. El meu pare avui m'ha dit que sóc adoptat. M'ha confessat que tinc un germà. I l'únic vincle que tinc amb ell és aquesta clau. Mira, és això. Germà!